construït una casa molt a prop del mar. Tan a prop del mar que a vegades somiaven que es desenganxava i que començava a navegar com un vaixell. Àvia? Àvia? Oh, fill! Hola, com estàs? Àvia, no sóc el teu fill, sóc en Sean. Ai, sí, John. Hola. Àvia, és l'hora de prendre la medicina. Oh, la medicina? No, gràcies. No, àvia, te l'has de prendre. El metge va... Oh, sí. Ja ho sé, que és molt important i que me l'he de prendre cada matí, cada tarda, cada bla, bla, bla. Ai, però és que jo ja m'he fet gran. Qui és vostè? Cap on va? Me'n vaig cap a aquella casa. Aquella casa? Allà és on visc jo. Què hi va fer? Vaig a buscar l'àvia Fiona. Què voldries? Voldria un bistec. No ho podrà ser. Doncs posi'm una botifarra. No ho podrà ser. Ho farem! Si no podem alimentar-nos, morirem! Si no podem aconseguir aliments pels nostres fills, morirem! Però què dic? No morirem! Nosaltres també som immortals! Oh! Quina bogeria! Oh! Poseu-me una cama fina! Una cama fina! Què hem de fer? Què? Hem de viure fins que la mort ens vingui a buscar. Mira quantes...